pare după și ei. Mergi mal că m-am așat. Mergi mal că m-am așat. De debò. De debò. Moltes gràcies. Si en Lluís està aclaparat pel que ha significat i pel que significa tot això que està passant, tot això que estem fent, tot això que estem vivint, imagineu-vos algú que fa dos mesos la màxima aspiració que tenia era fer 25 quilòmetres nedant entre les formigues i les mers. Penso que si em diuen que acabaria avui aquí, en aquest pavelló, a rebentar de gent, tant a rebentar que hem hagut d'obrir les portes, i per tant demanem disculpes a tota la gent que potser no té la comoditat que es mereix, que desitja, però que malgrat tot ha volgut ser aquí per poder acompanyar-nos, per poder viure, per poder ser, per poder formar part d'aquest dia. Estava a la plaça, les places que els últims dies de dia a Sabadell, ara fa uns dies a Reus, o a Lleida, o a Tarragona, o a totes i cadascuna de les places que hem omplert, que heu omplert, a rebentar. Jo crec que s'han superat en tots els pavellons, totes les places, s'han superat tots els rècords, tots, absolutament tots. Jo crec que ni el millor de les expectatives es podria imaginar ningú que això acabaria omplint tantes esperances, tants desitjos, tants anhels, però sobretot tantes ganes de fer les coses i de fer-ho bé. I espero, permeteu-me que ho digui, que agafi les paraules de l'Artur Mas, espero que sigui l'última vegada que ho haguem de fer. Espero que aquestes siguin les últimes eleccions autonòmiques i que les properes ja siguin les eleccions d'un país normal, d'un estat normal, d'un estat on puguem discutir, debatre, argumentar, contrastar, discrepar des de la normalitat, dins de la normalitat, amb projectes polítics dignes, però també contraposats. Això és el que volem. Per això molta gent ens hem sumat a aquest projecte, per això molta gent ens hem sumat a aquesta aventura, per això molta gent ens hem sumat a aquesta llista Junts pel Sí. Fa dos mesos ningú s'hauria imaginat segurament que l'Artur Mas i l'Oriol Junqueras acabarien compartint llista, i encara menys que acabarien compartint llista. Tantes i tantes una final d'una Copa d'Europa, però francament, permeteu-me que ho digui, no ho canvio per el que estic vivint. Ai, que hi ha aquest a la llista, ai, que hi ha aquell a la llista, ai, que jo amb aquests no m'hi entendré, ai, que aquests em van fer no sé què. Arriba un moment en què, efectivament, Pep Cruz
tant se val d'on vinguis. El que és important, el que és fonamental, el que és determinant és cap a on volem anar i nosaltres volem caminar, volem anar ben junts, volem construir. I l'única manera de fer-ho és fer-ho junts. L'única manera de fer-ho és fer-ho com ho estem fent, sense retrets, sense excuses, sense temor, sense pors, amb voluntat, amb les idees clares i, permeteu-me que ho digui, amb el magnífic equip que ens ha permès fer això, que ens permet fer això, que ens permet preparar a tots i cadascun d'aquests espectacles. Això no ho fem només la gent que estem aquí. Això ho fan centenars i centenars de persones que estan darrere. Que no les veieu, però que les sentiu. Que s'encarreguen que absolutament tot estigui en ordre, que tots puguem arribar a lloc, que tots puguem aconseguir transmetre aquest missatge, aquesta il·lusió, aquesta esperança col·lectiva. Tanta i tanta gent que no és anònima, que té noms i cognoms, que té noms i cognoms. I tanta i tanta d'altra gent que avui no és aquí amb nosaltres, però és que està amb les paradetes, a les places d'arreu de Catalunya, a qualsevol poble que avui pugui haver-hi una sola persona que vulgui parlar, que vulgui escoltar, que vulgui compartir, que vulgui dialogar. Perquè n'hi ha moltes, totes aquestes persones que estan, que esteu compartint cada dia tots aquests arguments, sou la veritable raó per la qual tanta gent vam decidir fa dos mesos que ens havíem d'apoyar, que ens havíem, si m'ho permeteu, de complicar la vida, que havíem d'abandonar la nostra zona de confort, la nostra zona de comoditat. Seria molt més fàcil, què us diré, seria molt més fàcil mirar-lo des de la televisió i criticar, aquest parla molt malament i dir, oh, aquest no m'agrada, aquest li ha sortit un gany, aquest l'ha cagat ara perquè ha fet una cosa que no li tocava. Seria molt més fàcil. El que mereix respecte, el que mereix la pena és que tantes i tants de vosaltres heu decidit que això no es farà, heu decidit donar la cara, heu decidit aparèixer, heu decidit arriscar-vos, heu decidit equivocar-vos, perquè heu decidit guanyar, perquè heu apostat per guanyar, perquè sabeu que hem de guanyar, perquè ens mereixem guanyar. Això és el que fa un poble digne. La dignitat no rau en no equivocar-se. La dignitat rau en fer allò que toca fer, malgrat equivocar-se. La dignitat rau en donar la cara i en acceptar les crítiques, els retrets, els menyspreus, els atacs, els insults, les mentides, i malgrat tot aguantar dret, estoicament, perquè la victòria pot dependre dels últims 30 segons. I si aquells 30 segons finals tu no estàs on has d'estar, tu no tens el canell a punt i no tens la mirada fixa cap a la cistella que és on has d'apuntar, llavors és quan t'equivoques, llavors és quan falles, llavors és quan tota aquesta gent que ha confiat en tu es decep i es derrumba. I nosaltres no permetrem que ningú es decebi i que ningú es derrumbi. Arribarem fins al final, ens donarem tot fins al final. Encara que ens donarem, ho farem perquè ens ho mereixeu, ho farem perquè ens ho mereixem, ho farem perquè ens ho mereix tota aquella gent que avui no pot ser aquí, perquè si pogués ser, hi seria. Per tot això ho farem. Per tot això ho farem. Que ningú s'equivoqui. Encara hi ha molta gent que no ha entès de què va això. Encara hi ha molta gent que no ha sabut llegir el moment. Encara hi ha molta gent que no ha sabut entendre per què 2010, aquella fatídica sentència, va fer que moltes i molts de nosaltres trenquéssim uns lligams, uns vincles, uns sentiments emocionals molt forts, que entenguéssim que no hi havia ja més recorregut possible en el marc d'un estat que no només no ens respectava, que no només no ens escoltava, sinó que directament, es posava en contra de la voluntat d'un poble. El 2010 va ser per molta gent el motiu que va fer que decidíssim mirar endavant i mai més enrere. Hi ha molta gent que no va veure i no va entendre i no va saber llegir què va passar el 2012. Quan 1,5 milió de persones van sortir al carrer demanant ser, sí, efectivament, un nou estat d'Europa. Allà va ser quan Europa va començar a entendre que passava alguna cosa a Catalunya. Molta gent no va saber llegir per què tantes persones, de manera pacífica, de manera massiva, ens varen donar la mà durant 400 quilòmetres, de nord a sud, d'un país que simplement volia ser
Alguna gent no va entendre per què el 2013 vam fer aquella rebaixa dirigida al món, aquella rebaixa que bàsicament volia dir tantes coses, però sobretot volia dir voluntat. Aquella rebaixa que va dir clarament al món, volem ser oferts a les coses. Tota aquella gent que no va entendre tampoc que el 2014, malgrat totes les dificultats, vàrem anar a votar. Tota aquella gent que no va entendre que malgrat totes les dificultats i totes les amenaces va haver-hi un president que escoltant el poble, escoltant la gent, escoltant el clam, se la va jugar i va posar les urnes. Sigui capaç d'escoltar qui raona diferent, senzillament posant un somriure i procurant tantes vegades aprendre de la diferència i veient l'oportunitat d'anar al debat, comprendre, créixer i millorar. És senzill. Volem un poble que sigui, però volem un poble que també construeix ponts amb els pobles d'Espanya, amb totes i aquestes persones que també a la resta de l'Estat es mereixen tenir un estat digne, un estat a favor, un estat que els maltracti, un estat que els reconegui, un estat que els ofereixi totes les oportunitats que es mereixen. Volem ser un poble germà, volem ser un poble amic, volem ser un poble que construeixi amb tota aquesta gent. Però volem ser un poble que construeixi un pont de mar blava amb tots els altres pobles arreu de la Mediterrània que avui pateixen, que avui no poden ser, que avui els disparen, que avui els tanquen, que avui els empresonen i que per això volen fugir, i volen fugir cap a Europa, i volen fugir cap a Catalunya, i els hem d'acollir, els
els hem d'abraçar, els hem d'estimar, perquè no s'ho mereixen, perquè ningú es mereix que els surtin, perquè ningú es mereix que els maltractin, perquè ningú es mereix que els matin, perquè ningú es mereix que no els deixin ser. Aquest és el poble que podem ser nosaltres, contra ningú, a favor de tothom, a favor de tothom. Missa, sí. Encara una mica de feina per poder ser tot això que volem ser, que tenim tot el dret de ser, que hem sortit a milions al carrer per demanar ser. Ens falta una cosa molt important, molt important: votar. Votar, votar massivament, votar amb el cor, però també votar amb el cap. Estem segurs, però no n'hi ha prou amb guanyar. Cal saber guanyar. Cal saber guanyar. És tan important guanyar com saber guanyar. I nosaltres volem guanyar per construir un país també amb aquella gent que el dia 27 votarà que no. També amb aquella gent que el dia 27 no votarà. Siguem de conscient. Siguem de molt conscient. Hi ha molta gent que avui encara té dubtes. Hi ha molta gent que té por. Hi ha molta gent que ens ha volgut fer por i que ha comprat aquesta por. Nosaltres no volem fer por a ningú. Nosaltres no volem atemorir a ningú. Nosaltres volem que tothom se senti còmode, que se senti protagonista, que se senti actor, que se senti capaç de formar part d'aquest poble, perquè ningú l'exclourà. Però per això hem de votar. I només ho podrem fer si des d'ara fins al dia 27, a les 8, des d'ara fins al dia 27, a les 8, compartim no la raó. No crec que tinguem la raó. Ningú té la raó. No hem d'imposar la raó a ningú. Hem de compartir les nostres raons, que són moltes, i són molt bones, i són legítimes. I són necessàries. No es tracta d'imposar res. Es tracta d'explicar, d'establir. Es tracta d'explicar com altres han fet, com portem tants dies fent, que ningú ha de patir per les pensions. Es tracta d'explicar als funcionaris que no perdran la seva feina. Es tracta d'explicar a la gent gran que tindran ells, però també els seus fills i els seus nets, perquè també els fan patir, tindran el futur que es mereixen. Es tracta d'explicar a tota aquella gent que creu que pateix, que sortirem d'Europa, que això no passarà. Es tracta d'explicar a aquella gent, emprenedors i emprenedores, que pateixen per si aquí tindrem menys oportunitats de generar ocupació, de generar oportunitats econòmiques, que això no passarà. Ho hem explicat, ho hem intentat dir en tots els arguments i en totes les llengües. A Fassé, oui, on l'a dit a Fassé, a mi québécois, on l'a dit a Fassé, on est si j'ai d'exprimer à tous nos collègues ce que vous avez fait à québécois, ce que vous avez fait là-bas, c'est exactement ce que nous voulons faire ici. Et c'est démocratie, c'est pour ça que nous faisons tout ça. We have Scottish, they tried, but they didn't fail. They didn't fail because they voted. They voted, that's exactly what we want to do. They did not fail. They won. We won to one. We won exactly the same thing. I és precisament per això que des d'ara fins al dia 27 hem de convèncer-nos, explicar a tothom que això no va contra ningú, va a favor de tothom. No expliquem contes de fades. La independència no ho arreglarà tot. Tindrem problemes, tindrem gent que patirà, tindrem, malauradament, gent que farà les coses mal fetes i que l'haurem
de perseguir per haver-ho fet. I l'haurem de castigar. I la impunitat no tindrà lloc en aquest país. Sigui qui sigui les coses mal fetes, sigui qui faci les coses mal fetes, l'haurà de pagar. No serà un país en què es permeti la impunitat. Haurem de treballar, haurem de suar, ens equivocarem. Però el que volem és tenir dret a equivocar-nos. El que volem és tenir les eines per donar les respostes i les